Vull agrair al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada la seva invitació a participar en aquesta jornada i bueno, a l'Eulàlia per la seva iniciativa i bueno, la seva empenta. A veure, per entendre la nostra biblioteca s'ha de conèixer la seva història. El col·legi va ser fundat el 1833 per una Real Orde de Ferran VII i en els seus primers estatuts es va crear un fons especial doncs, per adquirir llibres per la biblioteca. Per tant, la nostra biblioteca s'inicia el 1836. En principi no hi havia una seu, sinó la Casa del Degà servia doncs, per reunir llibres i els col·legiats. Posteriorment va estar ja en el carrer Lleona i el 1870 va passar el que és la Casa de l'Ardiaca, en què actualment encara queda la bústia de lo que era la seu col·legial amb l'escut del col·legi a mà esquerra. El 1923 es va adquirir el Palauet Casades, que és on hi ha el col·legi actualment, i la biblioteca estava en el que és ara la sala de juntes. És una biblioteca privada i especialitzada. El 1953, degut al gran volum de llibres que ja hi havia en aquell moment, es calcula més o menys que hi havia uns 60.000 volums, es va decidir construir el que és la cantonada actual en el carrer Mallorca de Llúria, la biblioteca. En aquells moments eren els estables, les cavallerisses, i es va construir la biblioteca i la sala d'actes. Tenim 25.000 usuaris col·legiats en els que hi donem doncs, servei, alhora doncs, que tenem també altres professionals del món del dret, siguin doncs, això, magistrats, jutges, secretaris, fiscals, també estudiants de dret, advocats d'altres col·legis i fins i tot investigadors per la seva vessant patrimonial. La biblioteca té com a missió doncs, cobrir les necessitats d'informació dels seus col·legiats, mitjançant doncs, un fons bibliogràfic complet i actualitzat, els recursos electrònics necessaris per donar servei a les necessitats d'informació que tinguin els nostres col·legiats, unes instal·lacions modernes i adequades i un equip tècnic competent que actualment està format per 8 personal tècnic i 4 ajudants de biblioteca. En aquests moments tenim una sala de lectura que té 60 punts de consulta i està, o sigui, organitzada de forma de lliure accés amb, contemplant més o menys els 6 últims anys de les novetats que hi ha, de forma que l'advocat pot venir i fer la consulta, accedir directament en aquest fons. Normalment el nostre usuari és un usuari d'una consulta ràpida. Ve a buscar la informació, s'emporta un llibre en préstec, fa fotocòpies o simplement es guarda la informació amb un USB o se l'envia per correu electrònic. Tenim una zona de hemeroteca que també estan organitzats els títols de més consulta i els últims anys, també dels 6 als 10 últims anys, ordenats alfabèticament. Una sala multimèdia per consultar tots els recursos electrònics de la biblioteca. Tenim la majoria de bases de dades jurídiques que hi ha al mercat, tant siguin bases de dades oficials, el BOE, el DOC, com bases de dades comercials, ara s'ha dit la llei tirant el dret, bueno, entre d'altres. Tot tipus de bases de dades, tant siguin doctrinals com generals, de jurisprudència, legislació o especialitzades doncs, en família, en propietat horitzontal, en mercantil, en qualsevol temàtica. Una mica per fer-vos un retrat de la nostra biblioteca, tenim actualment 300.000 volums
i 90.000 anteriors a 1900. Permeteu-me una mica que us faci una, bueno, una remarca en aquest fet, ja que dona reflex del que és la nostra biblioteca des d'una vessant patrimonial i que dona doncs, solidesa a la nostra col·lecció. Tenim també doncs, 28 incunables, 1.876 manuscrits de segle, llibres del segle XVI, 200 i pico de manuscrits, i bueno, el que és una col·lecció molt interessant, que són 10.000 al·legacions, el que en castellà se li diuen els porcones. A més, tenim uns 1.600 títols de publicacions periòdiques i d'aquests 500 són vives. Més de 50 bases de jurídiques, uns 40.000 usuaris a l'any, el que més o menys ve a ser uns 200 usuaris al dia i 15.000 préstecs anuals. En quant a les adquisicions, el que són les monografies, en principi s'adquireix tot el que és de les principals editorials, sigui Aranzadi, La Ley i Tirant, i setmanalment arriba a examen la resta de producció jurídica d'altres editorials, com ara Sepin Tecnos o d'altres d'altres entitats, siguin universitats, instituts, doncs ens arriben a examen i llavors es fa una selecció tenint en compte doncs, sobretot els que són de més interès pel professional, recordant que sempre que la nostra biblioteca està dirigida a professional. Per exemple, nosaltres no comprem molts manuals perquè entenem que és un tipus de consulta que no pertoca a la nostra biblioteca. Tampoc els codis no els comprem tots perquè són repetitius o assajos. Així mateix, doncs, per exemple, no s'adquireix totes les matèries o branques relacionades amb el dret, el que és història o filosofia del dret, bueno, doncs, economia jurídica, doncs, aquests normalment doncs, per donar servei als nostres usuaris, el que fem és això, el préstec interbibliotecari, que amb aquesta forma doncs, podem cobrir aquestes necessitats. En quant a les publicacions periòdiques, doncs, també tenim uns criteris sobretot de més ús, utilitat, ja que a vegades un títol pot ser molt rellevant i molt prestigiós, un títol estranger, però en canvi a l'hora de consultar, aquí es consulta poc, doncs perquè el que diem al nostre usuari normalment el que vol és documentació d'aquí. Llavors li costa molt llegir coses de fora, amb idiomes estrangers, i a més tenint en compte que sempre que el dret és molt local, malgrat encara avui en dia la globalització. I també doncs, ens basem en els índexs de qualitat i d'impacte editorial del DICE, del REIX o de l'INREC, amb el que estem més o menys entre el primer i el segon quartil. En quant a recursos electrònics, s'estudien tot, sobretot a nivell de bases de dades i a veure si intenta tenir-los la majoria sempre que tinguin algun valor afegit, sigui pel contingut o per la forma de presentar la informació o per la seva interfície, perquè tenim una gran varietat d'usuaris i llavors és molt difícil doncs, perquè un pot preferir una base de dades que l'altra doncs, perquè li agrada més simplement. En quant als llibres o revistes electrònics, és el que diem, encara n'hi ha pocs, publicacions periòdiques en van sortint més, sobretot ens basem en els mateixos criteris que en paper, però tenint en compte sobretot la seva accessibilitat. En quant a la difusió, podem dir que la principal obra és el nostre catàleg, el catàleg en obert, és un catàleg que s'ha enriquit, estem actualment treballant amb el que són objectes multimèdies, les portades, els sumaris i en el cas que pugui ser possible, doncs el text. Tenim, ens permet aquesta mateixa eina fer unes bibliografies dinàmiques que sempre fem doncs, de temes d'interès, de novetats doncs, i que a més es van retroalimentant de forma que sempre hi ha les últimes novetats. Tenim també la possibilitat de consultar les noves adquisicions de forma automàtica.
A més, el nostre catàleg, doncs, hi ha un catàleg web 2.0 en el qual s'hi pot posar etiquetes, es pot comentar, hi ha el RSS que permet, doncs, estar al dia de les activitats o novetats que, de la biblioteca. Ara bé, els nostres usuaris, ja ho comentarem, però s'utilitza poc. Des del 2009, a més, estem en el CQC, que també és una eina per donar difusió de tot el que és el nostre fons. I com a serveis d'alerta tenim sobretot el que és el servei de difusió selectiva de la informació, amb què hem dividit, doncs, les branques del dret en 20 àmbits i els usuaris es poden subscriure a la branca de la seva especialització i van rebent les novetats mensualment. Actualment tenim uns 11.000 perfils subscrits. També formem part de Dialnet, amb la qual també, doncs, poden rebre avisos dels números de revistes a mesura que van arribant a la biblioteca o rebre els sumaris. També tenim un servei que nosaltres diem els dossiers temàtics, que consisteix en recopilar tota la documentació de la biblioteca sobre un tema d'interès. O sigui, per exemple, hem agafat el tema de la violència de gènere o el tema de la mediació. Llavors posem, doncs, tot el que és les monografies que hi ha sobre el tema, articles doctrinals, la legislació que ho regula, sentències sobre el tema, formularis, doncs, per presentar les demandes, si cal, el que sigui. Tot això ho agrupem en un document digital i el publiquem a la nostra web. I finalment, un dels projectes que estem portant ara a terme és el que anomenem edicions digitals. Amb això consisteix en editar les conferències més rellevants que es donen en el Col·legi d'Advocats. D'aquesta forma, doncs, augmentem la visibilitat dins la xarxa, promovem, doncs, la reutilització dels continguts i l'activitat col·legial. En quant a les xarxes socials, estem, doncs, a les tres, a Facebook, a Twitter i a LinkedIn. Ara bé, estem a nivell institució, no de biblioteca, sinó com a Col·legi d'Advocats, i qualsevol, doncs, novetat de la biblioteca, doncs, surt publicada aquí. Des d'aquest últim any, el 2012, hi ha hagut un gran augment en els membres d'aquestes xarxes i sobretot amb Twitter. En quant a la difusió del fons antic, perquè us comentava, doncs, que realment tenim un fons molt important, formem part des del 2010 amb la Memòria Digital de Catalunya, la que anem, doncs, penjant diferents obres d'interès i, conseqüentment, doncs, estem també a Europeana. En quant a les fonts, des del punt de vista doctrinal, sobretot nosaltres treballem en el que són les monografies, en publicacions periòdiques i les bases de dades jurídiques. En quant a legislació i jurisprudència, doncs, sobretot el que són bases de dades, que és l'eina principal, les publicacions oficials i els portals jurídics. En quant al suport, doncs, actualment encara treballem sobretot en paper. A nivell de monografies, realment és el que es publica i es demana. Es comença a publicar en formats digitals, però realment ni els nostres usuaris ni encara hi ha un volum important. De tota manera, a nivell sí que de publicacions periòdiques ja hi ha diverses iniciatives, doncs, sigui la revista Indret, la d'Administració Pública, de Llengua i Dret, que a més, doncs, són de lliure accés, o a nivell internacional, doncs, també n'hi ha diverses que ja sí que són accessibles. Més o menys nosaltres en el nostre catàleg tenim uns 300 títols que o són digitals, de publicacions periòdiques, o tenen una part digital. Finalment, comentar que realment creiem que el futur en aquest cas és digital, perquè més permet tenir actualitzada la informació, que és el que diem, que compres un llibre i al cap de mig any pot estar desfasat, però encara, doncs, no s'ha arribat
a trobar doncs, a la tecnologia i als usuaris que estiguin alienats. De tota manera, pensem que nosaltres en aquests moments estem treballant en el que és una plataforma de préstec virtual que permetrà doncs, oferir als nostres usuaris doncs, disposar de la informació des de qualsevol lloc i qualsevol moment. En quant als usuaris, doncs, el que comentàvem fins ara, és un usuari poc tecnològic. Hem dit que teníem 25.000 advocats col·legiats. A Espanya, de tota manera, hi ha 160.000 advocats, però està calculat que menys del 5% pot ser considerat advocat 2.0, considerant doncs, que tingui alienada tant la seva activitat com els seus coneixements amb l'era digital. Sobretot demanen assessorament, quan venen a la biblioteca volen que se'ls atengui, per tant el nostre servei d'informació i referència és un dels més ben valorats. El préstec lògicament continua funcionant moltíssim, préstec interbibliotecari, préstec que nosaltres diem sense desplaçament, o sigui que ja els hi portem a través d'un servei de missatgeria al despatx, el centre de documentació o el servei d'obtenció de documents, en qual els col·legiats ens demanen la informació que ells necessiten, se'ls hi cerca, sigui legislació, jurisprudència, articles, tinguem o no tinguem a la biblioteca i se'ls envia a través de correu electrònic, els serveis d'alerta que ja hem mencionat. També tenim el servei d'actualitat jurídica que setmanalment recopilem totes les disposicions que surten publicades tant en el BOE com en el DOC i les organitzem per matèries perquè sigui més fàcil la seva consulta. Les subvencions també les publiquem a la pàgina web, reprografia, digitalització, etc. Com a qüestions crítiques o ombres, doncs el que hem comentat fins ara, els grans canvis legislatius o la multitud de canvis legislatius que fa que tinguis d'estar molt al dia, que realment s'hagi d'estar molt segur de la fiabilitat de la informació, això implica a més una gran producció jurídica, s'ha dit en moltíssims llibres i això lògicament també porta a que tenim problemes d'espais físics. Altres problemes, doncs, per exemple, nosaltres ens trobem amb la globalització en el sentit en què nosaltres ens poden demanar informació en aquests moments de qualsevol lloc. O sigui, un advocat que té un client que vol obrir mercat a la Xina i ens pot demanar doncs, la legislació de la Xina o per una adopció a un país de l'est. Això per nosaltres és difícil perquè per molt que ens basem doncs, en els portals que hi puguin haver-hi jurídics oficials, molts cops a més hi ha la barrera idiomàtica. I la fiabilitat de la informació, sobretot en quant també alertar els nostres usuaris de que no tot el que es publica per internet o no tot el que es troba per Google és cert i és fiable, que si no està molt al cas, perquè ens hem trobat més d'un cop doncs, que ve un advocat amb un conveni col·lectiu doncs, que potser és una versió anterior que no és la vigent, o sigui, amb això s'ha d'estar molt al tanto i finalment la crisi. De quina manera doncs, ens afecta la crisi a la nostra feina? A part de les retallades, hi ha una cosa positiva que almenys a nosaltres ens ha afavorit, que és que tenim més usuaris a la biblioteca. Lògicament hi ha hagut molta gent que s'ha donat, o professionals que s'han donat de baixa, de bases de dades, no es compren tants llibres i per tant utilitzen més el nostre servei. I el que també ens ha ensenyat és que s'ha de mirar, buscar les matèries, la manera d'aprofitar els recursos. Doncs col·laborant, compartint i cooperant. Hem fet un llarg camí, jo des de fa molts anys, les biblioteques abans penso que eren com reines de taifa, cada un tenia el seu catàleg i allà estàvem i quasi no ens relacionàvem. Jo crec que ara ens relacionem, gràcies realment a les noves tecnologies estem i podem arribar a molts llocs.
i bueno, hem de continuar treballant, doncs, construint, doncs, serveis, doncs, deslocalitzats, perquè el nostre usuari no es vol moure, és a dir, serveis virtuals que no es tinguin de desplaçar, creant eines i productes que facilitin la consulta per internet, perquè és el que vol el nostre usuari. També, no sé, utilitzar les preferències de l'usuari per anar-lo mantenir informat, hem d'anar cap a ell, no que ell vingui, perquè els hi costa, doncs, de moure's, en fi, ser gestors de la informació, és a dir, doncs, anar analitzant, sintetitzant la informació, sent, doncs, especialistes en relacionar els continguts. En fi, moltes gràcies per la vostra atenció i, bueno, ens trobeu a la biblioteca. Moltes gràcies.